Aquest edifici al carrer Cecili Matel de Palma albergarà l'oficina anticorrupció, segons ha avançat el director Jaume Far. L'immoble és propietat del govern i va ser la seu de la Conselleria de Salut fins al 2003. Actualment l'edifici està abandonat i pateix aluminosi. El cost de la reforma és de més de 4 milions d'euros que, segons Far, assumiria la cambra autonòmica. El Parlament i l'executiu estan en converses per tancar un acord que doni una solució final als mals de cap que ha provocat la ubicació de l'oficina anticorrupció. Està programat i està conveniat que sigui així. El que passa és que la reforma durarà entre 2 i 3 anys, segons m'han dit. I ja està previst que hi vagin diversos organismes que depenen del Parlament. Entre ells, el Consell Consultiu i el Consell Econòmic i Social. De totes maneres, el futur immediat de l'oficina passa per aquest altre edifici al mateix carrer del Parlament, un entresòl de 40 metres quadrats que la Direcció General de Patrimoni ha cedit de forma provisional.